country i la farem amb files de cara, en contradans. Anirem a agafar les mans i farem un xeteig a la dreta i un roc de tres a l'esquerra. Un xeteig a l'esquerra i un roc de tres a la dreta. Avançarem amb un xeteig a la dreta, pujant les mans i amb l'esquerra. Ara ho soltarem i baixarem els braços per davant, fem pas i mitja volta a la dreta, ficarem el de dreta, l'esquerra i la dreta amb les mans. I tornem a la dreta. Sí? Dreta, el de traps, esquerra, el de traps. Avancem, baixarem els braços per davant, pas i mitja volta, piquem i piquem. Tornem, agafem-nos, i xa, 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 i un roc, pugem, xa, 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 davant. Tornem a començar. Aquí comença la coreografia.
Piquem el carotet, obrim la punta dreta, tanquem la punta i piquem una altra. Amb l'esquerra, piquem, obrim, tanquem i piquem. Anem a fer un jazzbox en un quart de volta a la dreta, amb la dreta. Veuem, detrás, girem. Avancem, repetim. Veuem, detrás, girem. I ajuntem. Obrim braços i fem el que hem fet al principi. Creuem, pas, creuem, pas, creuem. Pas, girem i girem, i dreta un temps, esquerra un temps, i dreta, esquerra, dreta. Esquerra, per tornar a començar. Pico, obro, tanco i pico. Pico, obro, tanco, pico. Ja es vols en un quart i ja es vols un altre quart. Obrim els braços i un, dos, tres i quatre, cinc.